Hola, que hi ha algú? Hola. Ah, sóc el Màrius Serra, sóc un malalt de les paraules. M'agrada llegir, escriure, fer mots encreuats, enigmàrius, i últimament m'he aficionat a les lletres dels grups sanguinis. No, m'he tornat boig. No, escolta. Us proposo un repte. Participeu a la Marató de Donants de Sang de Catalunya del 13 al 20 de gener. Només heu d'entrar al web maratodonants.cat i demanar hora. Va, que ja veureu que va molt bé. I si pel que sigui no podeu donar sang, tenim un pla B. Podeu difondre aquesta campanya per les vostres xarxes. Feu-ho pel Facebook, pel Twitter, per Instagram, per WhatsApp, per Telegram, per YouTube, per quina dius? Ah, per Tinder. Per Tinder? Oh!